El programa Job, que està dirigit a joves d'entre 16 i 21 anys, a joves que en un moment donat se desconnectaren de lo comunitari i d'allò que ens preocupa, se desconnectaren de l'escola, se desconnectaren del treball, se desconnectaren, entre altres coses, perquè se desvincularen de lo comunitari. En aquest tipus de programa, el programa Jove Oportunitat, se treballa, no? Tota aquesta inclusió social, inserció laboral també, però també treballem en valors. I en esta setmana de la mobilitat, que estem celebrant esta setmana, el que estem és connectant-los també en les sensibilitats de la gent jove. L'última enquesta de l'Observatori Jove el que ha evidenciat és que el 74% dels joves està preocupat per el canvi climàtic, i que majoritàriament estan a favor de mesures de sostenibilitat, com és la reducció del plàstic, el reciclatge, etc. També és cert que quan aquestes mesures els tenen que afectar a ells, ahir el percentatge se redueix. Això és el que també estem treballant amb aquests col·lectius, amb aquests 3 grups en aquest moment. Estem treballant que se connecten en les inquietuds de la gent jove, però també en la conscienciació mediambiental i en aquest cas sobre la mobilitat. Quina mobilitat és més sostenible, quina és més eficient i quina és la que ens pot ajudar a frenar el canvi climàtic. Este és un joc en el que estan disfrutant moltíssim, però es tracta d'això. N'hi ha activitats transversals en el joc, a banda de l'activitat principal, que és reconnectar-los amb l'escola o reconnectar-los amb el món laboral. N'hi ha activitats transversals que el que fan és una mena d'oci educatiu que els empodera també, que els fa sentir-se importants, que els fa sentir-se volguts i, per tant, valorats en la societat. Així és que és un programa del que estem molt orgullosos, que portem ja 4 anys, este és el 5è any que amb financiació europea estem duent a terme i ja enguany ja la participació arriba a 791 joves que el 61% acaba de començar el curs ara en setembre, que s'han reenganxat a l'escola, cosa que ens fa sentir molt orgullosos d'aquest programa i d'ells, sobretot d'ells i d'elles. Una setmana de la mobilitat en la que s'estan tocant tots els sectors, o sigui, tots els grups de població. Sí, efectivament, i també havíem d'arribar a aquest grup. Per a que ens fem una idea, n'hi ha una xica en un dels grups que avui és la primera volta que ha pujat en una bicicleta. Estem parlant de joves entre 16 i 21 anys. També per a que ens fem una idea del perfil d'exclusió que han patit aquests joves, perquè tot el món, això creiem, que tot el món quan és menut puja en bicicleta, té una bicicleta. Tenim gent que avui és el primer dia que ha pogut pujar una bicicleta, els han ensenyat durant aquestes 2 setmanes, però no sabia pujar en bicicleta i diu que és feliç i que és algo de lo més bonico que ha fet en la vida. Entonces connectem primer amb la pèrdua d'oportunitats i que tenen dret a tindre aquestes oportunitats que no han tingut en la vida, però també ho enganxem en la mobilitat sostenible i en la conscienciació per al medi ambient.